Benvinguda com el club, però també la benvinguda perquè és conjunta amb el Gonçal Mayo, que presideix el Liceu del Maragall, de molta més tradició que nosaltres a la casa, molt més antiga, no sé quants anys, però molt. Jo quan vaig entrar ja estava en marxa. 30. 30? 30 anys. Bueno, nosaltres, quan fem els 30 anys, això a l'hora de... Aleshores, fer de passar que passarà amb ells, perquè ells, tal qual, evidentment, de tot el que s'ha dit, i es va reconèixer ràpid. Per tant, de moment, deixeu-me dir alguna cosa més. Avui, a les 9:15, demano a veure qui pot venir a les 9:15 o 7. I quan dic que lliurarem la litografia del Barça que ens van donar al president de la Sallet. Que he estat malalt, no se'n podia rebre, però volia estar en una gran forma per poder rebre la litografia que ens van lliurar a la visita del Barça. El Lluís de Navarro avui no podia venir, per tant, hi ha notícies pintoresques, aquelles que selecciona. El Ramon... No, el Ramon Garriga avui... Ara partia de... No, no hi és, eh? Aleshores, a veure, Pilar, explica'ns això del dimecres que ve. No, tant d'acord. Vine aquí. Manel, vine perquè tu saps el nom. Sí, el Manel ens pot donar més detalls, però es diu Bernet, un salesià, que viu a Israel i que ens parlarà de la seva experiència ja durant 30 anys. Ara Manel ens donarà més detalls. Sí, és d'aquells savis que quan passen per la zona, perquè està uns dies, s'han de... I ho fem a la Pompeu Fabra de l'Ateneu, recordeu? Bé, si venim aquí, evitem algú, els que no se'n recordin, i els portarem cap allà, eh? Aquí és aquest, o alguna cosa, però jo no el conec. Ah, bé, no, és que el Bernet tampoc el conec, el conec el seu germà. I aleshores el que sé, aquell és salesià, que està vivint durant 30 anys a Israel, i que per tant coneix, per un sentiu, ja ho sé, és que és una mica una història. Sí? Així, ara. Sí, bé? Sí. Doncs que sap tot, sap tot el que està passant per Israel, per tant, el poble d'Israel és un poble que és molt interessant, i que, per tant, val la pena que tinguem coneixements a primera mà, no? Serà el dimecres que ve, a la sala de Pompeu Fabra de l'Ateneu, el dirà de Proquest. Es diu Bernet, en ve baixa, Bernet, que no me'n recordo del nom. I ha tingut aquesta idea. Però jo volia dir una altra cosa, si em permet el senyor Civis, que és la celebració el divendres que ve a la sala de l'Enquerna, a l'Auditori de l'Enquerna d'aquí al Carrer d'Urgella, d'una sessió sobre el Building a New State, que és un edifici, el que passarà, el que es farà el mes d'octubre. Vindran quatre personatges a parlar-vos de les vies legals que existeixen al país per convocar la convocatòria, la convocatòria del referèndum. Aleshores, una de les persones que ve és un catedràtic de dret constitucional de la Universitat de Sevilla, que es diu Xavier Pérez Royo, que realment té un gran prestigi i que pot realment il·lustrar-nos moltíssim. El senyor Joan Ridao, que ja ho coneixem tots, la Dolors Feliu, que és directora general de serveis consultius i coordinadora de la jurídica de la Generalitat, i la Laia Bonet. Això serà a les 7 de la tarda, el dia 14, a l'Auditori de l'Enquerna. Això ara us passo la nota aquesta, i tothom que pugui, tothom que vulgui, està invitat. Això pels que no ho saben, quan en el 26 passem el paper i el que em prengui una altra... No, m'he deixat dir una cosa, i és que això és organitzat per Sobirania i Justícia, l'Associació Independentista. Bé, aleshores tenim, a veure, avui no hi ha llibre, perquè avui és...
Bé, l'altre dia us parlava de que hem començat a fer cròniques dels actes que fem. O sigui, a més de fer les fotografies, fem una crònica. I a més la primera crònica que ja vaig veure, que està molt ben feta, que fa l'amic Fort. I això va venir, perquè no va quedar clar, va venir de que jo vaig fer un llibre basat en aquest tipus de cròniques que a final del segle XIX feia un grup semblant al nostre. I aleshores vaig descobrir els llibres a la biblioteca del Jesuïta, biblioteca que l'han tirat amb el paper vell, el desaparegut, que era fenomenal. Però aquests llibres s'han salvat, llibres d'actes de l'última dècada del XIX, primers del XX. I per dir que en aquesta jo vaig recollir tot el que deia un secretari, molt ben, amb el llenguatge de l'època, que anava leient doncs, el resum de les aportacions que no eren ni més ni menys del Torres i Baix. El Torres i Baix es reunia una colla d'estudiants universitaris i en aquest, i no universitaris, sinó hi ha gent formada, però tant com el Verdaguer, el Maspons i Anglesell, que va ser de la Junta de l'Ateneu, de jove, nosaltres encara, algun de nosaltres l'hem conegut, doncs, d'en 85 o molts anys. Després va passar el Puig i Cadafal, el Rubio Lluc, Vidal i Barraquer, el Francesc Cambó, Bofill i Mata, Josep Carner, Emili Vallès, l'Alcobé, el Rafael Masó, l'Ignasi Casanovas, el Bofill i Ferro, el Nicolau Dauber, el López Picó, el Carrasco i Formiguera, el Boix i Raspall, que va ser el fundador de la Caixa, Batista i Roca, el Casa Coberta de les Edicions, el César Martinell, l'arquitecte que va fer totes les bodegues d'aquí de Tarragona, i el Lluen Ribé i molts altres. Aleshores, un descobriment em va permetre arribar en aquests llibres, que són importantíssims perquè són la descripció del moment de la lluita entre l'integrisme i el liberalisme de l'Almirall, això era l'equip contrari, per dir-ho d'una manera, que explica molt bé l'època. Bueno, tant així que jo vaig poder aprofitar per fer un llibre que parla d'això. I vaig poder-lo fer perquè vaig trobar material. Aleshores, això vaig pensar que, clar, qui sap si d'aquí molts anys les cròniques nostres, que les enquadernarem amb les seves fotografies, amb les seves dedicatòries dels que passen, o sigui, una mica diferent, les arxivarem a l'Ateneu, a la biblioteca, que no crec que vagi a paper vell com va anar a les jesuïtes, i que, bueno, algú un dia descobreixi tot el que es feia, a més per part del nostre grup, en aquesta època. I aquí va venir, doncs, que ho tenim tot organitzat per poder-ho fer. L'altre dia no ho vaig dir-ho, però no va quedar, suposo, tan clar com penso que ha quedat avui. No llegim una crònica d'aquestes exemples, sinó que l'enviarem perquè la veieu, no? Perquè està molt ben feta per part de l'amic Fort. Després, a veure, un ocell. Vine a parlar un moment del llibre. Del llibre. Ah, perdona. Sí. No, és que la dedicatòria del dia passat del Nogués, que jo crec que va ser soberbia, l'aportació del Nogués, doncs va fer una dedicatòria que ens la llegirem. Els que vam tenir sort d'estar-hi el dia passat. Fent memòria del mal amb els amics de Cruïlla de Debat, penso que sobretot és bo fer memòria del bé, el progrés i el benestar, dels que el mal n'és company no sempre ve ningú. Que el bon record sigui presidit més pel bé que pel mal. Ramon Maria Nogués. Hola,
Aleshores, a veure, jo volia preguntar sobre... Sí, sempre em fas dir el que jo no entenc. Home, llibre. Un dia pregunta que vas escriure. Ah, home, el futbol és sempre obert. Sí, però el futbol no puc parlar. No, exacte, aquí estàs molt lligat. Bé, a veure, aquest senyor que està aquí al meu costat, es diu Ramon Vila Badal, va ser durant 20 anys l'home de confiança de l'Abat Escarré. No sé si ho sabíeu o no ho sabíeu, però ja ho he dit. Llavors va començar un llibre explicant les seves vivències d'aquests 20 anys. Però no sé per quines circumstàncies, tampoc m'ho ha explicat. No va acabar de lligar ni amb l'editorial ni amb la persona que feia de fil conductor d'aquest llibre. Això ens ho va explicar aquí. Llavors va dir, jo vaig xupar, això és un llibre. Ens hi posem 40 i això fotem 4 dies. I efectivament, vam parlar amb el Quim Ferrer, si volia fer de fil conductor d'aquest llibre. El Quim va dir, no vull que digueu que sóc l'autor, perquè l'autor és el Ramon, no sóc jo. I vam fer, ells del Gol Sur o del Gol Nord, sembla que és el Gol Nord allà dalt, vam dir, home, doncs col·laborarem. Perquè entre tots els de la Covilla, ens n'hem de quedar 250. Perquè és l'oferta, ja ho hem regatejat, ho hem fet tot el que s'havia de fer. És la proposta que ens ha fet l'editorial i que podem acceptar. O sigui, resumint, avui hem començat a gravar el llibre. Més ràpid això, Ramon. Dues hores. Avui hem començat a gravar el llibre, el Joaquim Ferrer i el Ramon Vila-Badal. Això el transcriurà una secretària, ho passarà al paper, que no pot començar fins al juliol perquè ara està d'exàmens i aquestes coses, i quan comenci ho enviarem a tots els que vulguin per donar suggeriments. I això calculem, abans de l'estiu no es podrà acabar, però que abans de l'any sí que podrem acabar, i que serà un llibre molt interessant. Que ens anem de quedar entre tots 250. Molt bé, aleshores, escolta, també dic que la Billy Fàbregas, que ens acompanya habitualment, el van parar el dijous passat i ja està bé, eh? Després, a veure, Ramon Mir, a veure, tu pots dir que vas estar ahir a Mequinensa i això està a l'hora del dia, clar. Bé, ja, suposo que tots esteu enterrats del tema de la Pau, no? De la Pau aquest. I ahir, doncs bé, vaig estar a Mequinensa i amb molta mà esquerra, no? Vaig preguntar una mica allà, no? Bé, això és, com sabeu, Mequinensa fa 30 anys va defensar ja allà l'ensenyament en català i ara l'alcaldessa, que es diu la Magda de Gòdia, doncs ha encapçalat un manifest en defensa, anava a dir, en contra d'aquesta denominació La Pau, que és com una inferència al patrimoni cultural per part d'ells, aquest és l'argument de la defensa, i a més que es tracta com a ciutadans de cinquena categoria, no? Amb aquest manifest s'han ajuntat dos consells comarcals i 28 ajuntaments de la franja. Entre ells hi ha un que és el PP, que és de la SEI, que és el PP, no? Bé, també els que la parla de l'Aragonès, que estan per allà a Castellón de Sos i tot allò, també han fet el seu manifest, eh? Vull dir que això, doncs bé, a nosaltres, cosa dir, clar, si vols fer algun comentari o alguna cosa, com que és una cosa tan ridícula, es poden sentir, segons com ho diguis, sorpresos, no? Per tant, vull dir, el que es tracta és que ells ja ho defensen prou. Molt bé. Algú altre que jo no hagi citat i tal, perquè si és així, doncs començarem la sessió important d'avui. Gonçal, què? Puc menjar-me? Si et passo la paraula, perquè ara, a partir d'ara, manes tu.